La pel·lícula de Darkrai. Us en recordeu de quan Pokémon va viatjar a Barcelona? Sí, van fer la pel·li de Darkrai passar a Barcelona. Per què? Ni idea. Però bàsicament és el típic que feien a l'anime de Pokémon de això, potser no existeix el joc, però ens ho inventem. I anaven allà i anaven com a una ciutat que estava com un puto penya-segat enmig d'un llac, una cosa rara, en globus. Això passa sempre, o sigui, depèn de la temporada de Pokémon que s'estigui fent, havia de quadrar amb la pel·li. Llavors havien d'haver els personatges habituals de la sèrie a la pel·li. I la pel·li s'havia d'inventar alguna cosa també per cabre, per estar a lloc. I aquí es van inventar això. Però m'agrada molt perquè la localització és Catalunya, és Barcelona més concretament, per tot el modernisme que hi ha, tot aquest moviment arquitectònic que ha arribat a permear una punyetera pel·li de Pokémon. I és que és veritat. A veure, està xulo perquè ho introdueix molt bé al lore, val? O sigui, aquesta pel·li té un ritme atroç, horrible, però m'agrada molt com ho introdueix al lore, perquè posa com una batalla entre l'espai i el temps, ja saps, Dialga i Palkia, o Palkia i Dialga, no recordo de quin Pokémon era el de quin espai i quin temps, però ens ho posa com així, i diu, hòstia, hi ha discòrdia entre l'espai i temps, i després ens parla com de l'harmonia, saps? O sigui, una cosa molt d'òpera d'aquestes antigues, com la flauta màgica o alguna cosa així. I tot això ens ho barregen amb el modernisme. I té molt de sentit, perquè jo, el que sé de Gaudí, ho sé per l'episodi de les 3 bessones de Gaudí, perquè no dono per més. I això, em recordo que se'ns parlava d'això, de que agafa les formes de la natura, les curioses formes de la natura que no són 100% perfectes i fa un trencadí, no sé què, i ho combina amb l'harmonia que converteix. O sigui, hi ha una Sagrada Família que és les dues torres de l'espai i el temps, que és un edifici i és un instrument. I tu pots posar allà coses. Des del primer moment, o sigui, ni foreshadowing ni merdes, ens diuen, no, aquí hi ha, entre l'espai i el temps, s'hi fa la música de l'harmonia, i tal i qual i pasqual. Que ens ho diuen des del primer moment, que el que faran és tocar amb l'instrument més gros i que es calmin les dues deïtats que s'estan barallant. I està molt bé aquí, això m'agrada molt la mitologia de la pel·li. Comença, ens posa un triangle amorós amb un quart, que és el groc, que evidentment que havia d'estar, vale? Sí. Mireu, l'anime de Pokémon és pla i no és un anime gaire bo, siguem realistes. Ja sabeu de què va. Però hi ha personatges que tenen el seu carisma. I el Brock, mira que és un gag molt típic de l'anime, però és un d'ells. El mateix passa amb el Team Rocket. Amb l'Ash no m'ha passat gairebé mai, vull dir. Però no és el tema. Es posen com aquest triangle, estan passant coses rares per aquestes batalles de l'espai i el temps, i aquí s'està culpant el Darkrai. El Darkrai és Shadow. Val? Se li culpa de, no, és que has fet això i en realitat no ho ha fet. És un Pokémon com que està sent, l'estan jutjant malament. És el rec. L'estan jutjant malament abans de conèixer. I té la veu de calavera, més, en aquesta pel·li. Perquè sí, això és una cosa que passa a vegades a les pel·lis de Pokémon, que alguns llegendaris parlen i alguns altres no. Per què? Doncs com li vagi millor a la trama. No ens enganyem. Molts intenten barallar amb el Darkrai, el Team Rocket surt molt poc en aquesta pel·li, cosa que ho diu bastant. S'alien amb un membre del quartet amorós, que és un baró, l'altre és un Ertemogi, el que narra la pel·li al principi. Però vaja, que el baró aquest es converteix en Licky Licky
per presentar-nos un Pokémon de la regió nova i per... És que costa, costa aquesta pel·li, té un ritme que no puc, i hi ha un punt que és barall, hi ha un punt que el tip Rocket diu baralla't amb gent i nosaltres ho gravem, perquè s'han disfressat de periodistes i ara es prenen super seriosament el fet de ser periodistes falsos, cosa que em fa molta gràcia. M'agradaria que sortissin més, perquè ja només apareix, ja fan lo de Team Rocket, tenem la merda, i se'n van volant, la sempre. El que acaben fent és tocar l'instrument més gran i salvant a tothom, i ja està, i s'acaba la pel·li. Per sort, tenim jardins modernistes, places, que són literalment Barcelona, i la puta Sagrada Família. M'agrada que hagi arribat una part del modernisme a Japó mitjançant una pel·li. Doncs sí, m'agrada. Jo encantat. Mireu-vos la pel·li, val? No us la mireu sol perquè us podeu avorrir molt, però mireu-vos la pel·li. I si podeu parlar per sobre perquè és un diàleg de Pokémon, o sigui, és ple com ell sol a vegades, Quan estan NPCs de la pel·li i els protagonistes que no siguin el Brock, és dur, Per mi és dur. Però suposo que és la gràcia, al final... O sigui, hi ha pel·lícules per nens que els hi pots demanar més, perquè tenen unes inclinacions més profundes. Però aquesta no és una d'aquestes, val? Aquesta és una pel·lícula a la que els he de demanar lo just, perquè al final és un anunci, com tot l'anime de Pokémon. Pot tenir coses interessants, trames bones, però al final és més cínic, o sigui, no... Però li tinc nostàlgia, carinyo, al final. Aviam, té coses maques. No serà la millor ni tindrà el millor ritme, però no... Tampoc té cap pretensió, Menys amb els escenaris, és una pel·li com qualsevol altra de Pokémon. Això és així. En fi, Nuggets, gràcies per escoltar les meves desvariacions i les meves bajanades, les meves parides. Jo us ho agraeixo molt. Fins al proper vídeo.